Jo els primers records que tinc són d'acompanyar els meus pares al riu. I tinc aquest record d'estar connectat al riu Ter a Guissal des d'abans i tot que tingui memòries de caiac. Quan tenia 8-9 anys vaig començar a posar-me amb el caiac a la zona de la Pilastra amb tota una colla de nens que eren més grans que jo tots. Va començar com un grup d'amics que simplement quedaven per anar a baixar trams de riu sense gaire coneixement i van tenir la idea de, ostres, si volem realment que hi continuï a haver gent que fa piragüisme aquí a Salt, hauríem de fer una escola de piragüisme. Aquí el 2012, crec que va ser, es van fer unes obres del Parc d'Aigües Braves de la Pilastra. Tot i que es van fer les obres, continuàvem no tinguent una onada de competició de nivell. Aleshores jo, caparrut, vaig començar a moure roques del riu aprofitant que dintre de l'aigua pesen menys, les podia moure i les vaig anar col·locant i al principi tothom fotia conya. No hi ha hagut mai una onada, ni hi serà, perquè no hi ha prou cabal, no hi ha prou desnivell. A poc la cosa va anar agafant forma i quan van veure que jo m'hi posava i començava a fer les primeres voltaretes i tal, tothom va flipar, no? Perquè tenir una onada per poder entrenar va fer que el nivell dels palistes locals incrementés molt. El freestyle anava tan amb mi des de petit i era un somni tan fort i tan poderós, jo diria, des de tan petit, que si no ho hagués arribat a aconseguir mai, jo crec que m'hauria deixat una marca important. El primer campionat d'Europa que vaig guanyar no s'ho esperava ningú. A nivell tècnic, els entrenaments, no m'hauries vist per guanyar, però va arribar a la competició i tal, i allò que entres com en un estat del flow, pim-pam per un costat, l'altre, un truc, un altre, i davant, primer. I el 2017 es celebrava el Campionat del Món a Argentina. L'última gran oportunitat que tens per intentar aconseguir el teu somni, que era el de quedar campió del món, no? I jo crec que la medalla era una cosa tan a nivell identitari, et diria fins i tot, però jo crec que vaig tirar més de força, que vés a saber d'on te va sortir, de dir o ara o mai.